Si la nostra independència ha de ser per la pela, més val que no la tinguem. No és això el que jo et deia. No, però ja ho dic, ja ho sé. Tu m'has dit que potser tindríem algun benefici, però jo dic sempre que mirem la independència, com fan aquests companys del Cercle Català de Negocis, dient que volen la independència de Catalunya perquè rebarem el dèficit fiscal i perquè no sé què, aquesta no és la Catalunya independent que jo vull. T'asseguro que no. I quan hi ha anat aquestes 26 vegades en aquestes sessions preparatòries de les consultes populars, sempre he dit el mateix i m'he discutit sempre amb bastants companys de taula que estaven allà, dient, escolti, si la independència de Catalunya ha de ser, jo la firmo, ara mateix, la vull. Però atenció, una Catalunya d'entrada que sigui república i no monarquia, que això ho accepta tothom. En segon lloc, una Catalunya que no tingui cap exèrcit. En tercer lloc, una Catalunya que protegeixi el medi ambient. En quart lloc, una Catalunya que sigui 100% solidària amb els altres pobles d'Espanya i amb els països del tercer món. El qual vol dir que potser haurem d'entregar als altres pobles d'Espanya més que el que ara els hi entreguem, però ho farem per voluntat pròpia, no obligats. Què més hem de fer? Doncs tenir una xarxa financera pròpia, que ara ja ha quedat destruïda del tot amb la desaparició de les caixes d'estalvi. Què més hem de fer? Doncs generar uns sistemes, ja ho he dit abans, em penso, de protecció ambiental i de coses per l'estil. Si la nostra independència l'únic que vol és que Madrid no ens exploti més i després, en tot cas, nosaltres fer pel nostre compte una còpia exacta del que fa Espanya, a mi que no m'hi apuntin. I ho vull dir-ho públicament. El mes d'abril de l'any passat, el dia 23, que és Sant Jordi, un diari que es diu Avui posava encartat un projecte de Constitució que em penso que havia redactat un partit que es deia Reagrupament. Me la vaig llegir. Allò era canviar el nom d'Espanya pel de Catalunya i prou. Si la nostra independència ha de ser aquesta, a mi que no m'hi busquin.